Jo hi arribo a Caldes el 2018, al gener. Jo portava visquent a Bristol 5 anys, a Anglaterra, i vaig acabar aquí una mica per casualitat, perquè jo sóc de Barcelona, però ja quan tornàvem d'Anglaterra tornàvem amb la idea de fugir de Barcelona, de sortir-ne, i vam acabar aquí un dia que ens vam plantar a la plaça del Lleó. Feia un sol, era ple gener però feia molt de sol, vam poder prendre alguna cosa allà al Totot, a la terrassa, i clar, veníem de Bristol, que era un lloc molt gris i plujós, i ens va semblar un bon lloc. Però a més crec que Caldes té una energia i una mena de caldo de cultiu de gent molt activa, i hi ha un moviment com cultural i social que fa que les coses siguin es portin millor, no? I que aquest poble tingui com una vida molt interessant, que et vingui de gust estar aquí els caps de setmanes. Neix des de com a espectador, no? Des de molt petit, a la tele mateix o això, com qualsevol altre nen, doncs les pel·lícules són un món on te perdre's, i com a espectador les disfrutes i et porten a mons molt llunyans o més propers, però que a mons on t'hi pots perdre. I segurament qui m'acompanya en aquesta capbussada en el món del cine és el meu pare, que és el que em porta a veure les primeres pel·lícules al cine. I això realment m'impacta, com m'imagino que ho fa amb qualsevol nen d'aquesta edat, que de sobte va al cine i veu això, pel·lícules d'aventures, pel·lícules de ficció que et fascinen, no? I a partir d'aquí la meva cultura audiovisual ve d'aquí, de divertir-me veient una pel·lícula. Més endavant, jo no vaig estudiar, jo vaig anar cap a les lletres, vaig fer humanitats, i venia d'un altre món, però quan vam acabar la carrera sí que vam començar com a tocar, a fer un vídeo. De fet, vam fer un vídeo per a una festa, i allà vaig entrar en contacte més amb la cosa més palpable i tècnica del muntatge. També em vaig adonar que això podia ser una professió, que jo no ho havia pensat, que un podia viure de l'audiovisual. Jo ho disfrutava com a espectador, però no pensava, ostres, hi ha algú que està fent això, no? Darrere d'una càmera o muntant les imatges. I a partir d'aquí sí que em vaig interessar. Llavors sí que vaig estudiar una miqueta, però de seguida em vaig posar com a trastejar amb una càmera, i llavors va començar l'ofici, no? Jo no sóc escriptor, m'agrada molt escriure, però no em considero escriptor. Puc escriure algun guió perquè conec el llenguatge del cinema i de l'audiovisual, però no, a mi m'agrada dirigir, filmar, muntar, la feina més de posada en escena i de muntatge, fins i tot. Jo també m'agrada molt muntar. Jo durant molts anys el que feia era filmar, sense tenir res escrit, sinó simplement filmar. Quan vaig començar a filmar ho feia així. I era quan muntava que li buscava la història. I llavors, per tant, l'escriptura era algo que passava després. De molt petit disfrutava molt les pel·lícules així, més d'aventures. Quan em vaig anar fent gran, jo recordo el primer moment que vaig descobrir, el meu pare tenia gravat amb una VHS la pel·lícula de Hitchcock, Con la muerte en los talones, i jo va ser com el primer cop que la vaig veure, també de bastant petit. Em va impressionar molt aquella pel·lícula, perquè tenia com una cosa més, suposo que més adulta o més complexa que el que jo solia veure.
i Alfred Hitchcock em va impressionar en aquell moment. Després també, quan vaig descobrir Fellini, també va ser com una cosa molt potent per mi. I llavors he anat descobrint directors, me'n queden molts per descobrir, però no és que no soc gaire mitòman i no tinc allò algú de, ostres, aquest director em xifla, sinó que disfruto de tot el que veig, que m'agrada i m'agrada. Sí, no et sabria dir un referent clar que m'hagi marcat la meva vida. Jo vinc del documental, vinc de la televisió i per tant el documental crec que és el gènere que domino més. El que passa que la ficció em tira molt i m'agrada molt. Barrejar gèneres és una que m'agrada molt. També, la docuficció és una que també em tira molt i d'això. La veritat és que faig molt documental, m'agradaria fer més ficció, però tots m'agraden tots, i el documental em sento molt lliure amb el documental pel que et deia, perquè et permet no anar al rodatge amb la cosa una mica més oberta, i jo em sento molt còmode amb no tancant-me les portes ni fer-me un storyboard i que tot sigui molt clar, perquè llavors m'avorreixo una mica el rodatge. I el documental té això de que mai saps què et passarà davant de la càmera. Bueno, la meva relació amb la música també ve pel meu pare. Bueno, pel meu pare i per la meva mare, que és una amant de la música i que té una sensibilitat extrema amb la música. Però el meu pare, a més, és cantautor. Va ser-ho de jove, després, i fins i tot va fer concerts i això, després va deixar, diguéssim, la vida de l'artista per fer una feina que li donés diners, però ell no ha deixat mai de tocar a casa, i d'això és un cantautor autodidacta que no en sap de música, diguéssim, no sap llegir una partitura, però que sap tocar la guitarra i que canta molt bé, i el meu primer contacte amb la música és amb ell. I llavors després jo també vaig començar a tocar la guitarra i el piano una mica, i a partir d'aquí vaig tocar en alguns grups, i jo després ja vaig veure que no tenia un gran talent com a músic, però sí que em van quedar molts amics que han seguit tocant i que ara es dediquen a la música. I a partir d'aquí també, com fan molts joves, no? Comences a gravar els teus amics que toquen, per admiració i perquè estàs allà amb ells i perquè és divertit. En un moment donat, amb un amic meu, amb dos amics meus de la carrera d'Humanitats, creem una productora i comencem a filmar, a fer coses relacionades amb la música. I aleshores, al cap dels anys, quan ja portem uns quants anys treballant per la xarxa de televisions locals, que havíem fet alguna cosa per altres televisions, intentem fer el salt a una televisió més generalista fent música. I ens trobem que no hi ha manera, que ningú... Bueno, que és molt difícil, això. Però nosaltres ja en sabem molt, perquè portem molts anys gravant músics i gravant música en directe, i llavors, bueno, amb un grup d'amics decidim fer una pàgina web on pengem gent tocant en directe, perquè és el que creiem que sabem fer, ens agrada fer, i llavors ho fem de manera, bueno, anem a veure què podem treure d'això. I d'aquí neix aquest portal que és Tots Sants, que és com una mena d'arxiu de grups musicals tocant en directe en una masia que està reformada com a estudi al Penedès, que també ens cedeixen aquesta masia per fer això. Tots Sants era una cosa molt documental, també. Tu gravaves com tocaven i intentaves gravar-ho de la millor manera possible. Però també pots fer una aproximació més creativa a un artista i que de fet seria els videoclips, ja són això, no? No ho sé, jo crec que
al final un funciona molt per intuïció i hi ha artistes que plantes una càmera davant seu i amb una guitarra i la seva veu ja t'ho donen tot i no cal que facis gaires coses, i potser hi ha artistes que sí que et demanen una mica més de focs artificials, però sí, el bo de la música és això, que és una cosa que amb molt poc, si l'artista és bo, no cal que facis gaires coses. La Sílvia la vam gravar 2 o 3 cops i realment va ser espectacular sempre, perquè la Sílvia sí que és una persona que en directe et desarma. Els d'altres, que sí, el Petit de Calaril també l'hem gravat un parell de cops i sempre també és una meravella. El Ferran Palau, el primer cop que vam venir, que treia el primer disc amb el Jordi Matas, també va ser espectacular. Sempre és difícil gestionar els artistes, perquè els artistes són persones amb una gran sensibilitat i un gran ego, també. I això és difícil de gestionar. Aleshores, el documental del Puntí, a més, va durar molts anys, perquè també era una cosa que anàvem produint com podíem, i va ser difícil, va ser un procés molt difícil i molt cansat. Però el Puntí donava una sèrie de coses que també eren meravelloses, i quan et donava aquestes perles, doncs pensaves que tot estava justificat. I perquè, a més, el Puntí, nosaltres li vam fer un documental perquè era un artista que admiràvem, i d'aquí naixia la nostra voluntat de fer aquest documental i que seguim admirant. Hi ha una cosa, i és que cada cop m'interessen menys els artistes com a individus. I sí que la figura de l'artista com un ésser escollit ja no m'interessa tant. I aleshores se'm fa... Ja no, crec que si ara fes un documental no ho faria sobre un artista. Ardara va ser una pel·lícula, va ser com un petit experiment, que no anàvem amb un guió escrit, sinó que anàvem amb una mena de guia, de mapa, i a partir d'aquí improvisàvem una sèrie d'escenes en un entorn també que no era de ficció, sinó que era real, perquè era un poble real, amb personatges que eren reals i que participaven, i que anava una mica en la línia del que et deia abans, que barrejàvem una mica documental i ficció. I aleshores ben bé jo no vaig escriure, jo vaig començar a pensar en aquesta idea i a començar a preparar aquest mapa, no? Després, tota la part de producció va ser dur, perquè no en sabíem nosaltres com es produeix una pel·lícula. I el que passa que vam tenir la sort de tenir tota una sèrie de gent al nostre voltant que ens va ajudar a fer aquest projecte, també desinteressadament. Tota la gent que va participar en aquella pel·lícula ho va fer desinteressadament, per amor a l'art, i perquè suposo que ens tenia un cert apreci i mira, es va embarcar en aquest projecte. Però, clar, ara la faria d'una altra manera, molt diferent. Vull dir que sí, em va servir per aprendre com no fer una pel·lícula. Bueno, el cinema és una via d'escapament, no? És com una possibilitat, una porta a obrir durant una estona altres vides, o aventura i entreteniment, i entendre el nostre món una mica més, i entendre's a un mateix, també, suposo. No ho sé, pot tenir totes aquestes coses i pot ser simplement una via d'escapament. Nosaltres ara el disfrutem molt individualment. A casa
al sofà amb una pantalla més o menys gran, però el que és el cinema, l'experiència col·lectiva d'un cinema, és una cosa que jo enyorava molt, perquè crec que és molt diferent, que no té res a veure amb això, amb veure una cosa a casa tu sol o amb algú més, però que veure-ho en una sala a les fosques amb 150 persones més. I crec que això és una cosa única. Bueno, ara ja portem 5 sessions que hem fet, s'han omplert pràcticament i ha anat molt bé, i crec que sí. Ara la idea és intentar programar més i intentar que això es converteixi en algú un bon punt de trobada, no? On la gent vagi a disfrutar del cine, que és el que ens agradaria. Tot el sector cultural, musical, està molt fotut, jo crec. El musical, hòstia, sobretot en aquest país, la cosa està molt magra. I clar, al final, no sé, jo fa molts anys que m'hi dedico i mai acabo de trobar la resposta de per què la precarietat en aquesta indústria, sobretot quan et dediques a coses que tenen a veure amb la cultura i amb això, està tan extesa i està tan d'això, perquè no és només en l'audiovisual, és en la música, en la dansa, en el teatre, en tot. Vull dir, és un sector en el que la precarietat està instal·lada i tothom hi està acostumat a treballar precàriament. I es treballa precàriament a tot arreu. I això és dur. I a més és molt difícil de mantenir. Al cap dels anys, o sigui, tu quan ets jove i tens 22 anys pots treballar en precari i tires i fa que quan en tens 30 ja comences a dir, bueno, això hauria de canviar una mica. Quan en tens 40 i pico, dius, hòstia, això ja no pot ser. Jo tampoc crec que la llibertat absoluta, diguéssim, o sigui, sí, quan no tens un duro, clar, fas el que et dona la gana. Perquè tens llibertat, quan no tens un duro, fas el que et surt dels ous. Però bueno, jo crec que a vegades també suposo que la feina d'un director també ha de ser saber gestionar aquestes coses, no? Aquesta mena de limitacions que et van fotent per totes bandes, perquè al final, si vols estar dins de la indústria, has de saber com driblar això i poder fer una cosa que estigui bé, tot i aquests pals a les rodes. Una altra cosa és que tu vulguis viure a l'underground. I llavors, sí, l'underground mola perquè et dona llibertat. L'underground mola molt, però la llibertat de l'underground és molt guai. Jo ja et dic, això de Portbou que vam fer el que ens va donar la gana. I a mi m'encanta. Però, clar, no vam guanyar ni un duro, també. I llavors l'underground et dona llibertat, però et treu el menjar de la boca. I llavors l'equilibri entre fer coses amb certa llibertat creativa i poder donar de menjar als teus fills, doncs aquí està la gràcia de la vida, no? Sí, això és complicat. Però bueno, està bé, jo no em puc queixar, vull dir, encara faig coses bastant xules i divertides. Jo m'ho passo molt bé.